treballo d'educadora social als serveis socials bàsics des de fa prou més de 14 anys. Des d'aquell 2006-2007 cap aquí, els fets només han constatat dia a dia la realitat de la crisi, però no una crisi que és RI tal, sinó és noms i cognoms, persones concretes que hem tingut que atendre, que hem tingut que escoltar, que ho hem fet sense saber realment quines respostes li podíem donar. Hem anat construint una manera d'atendre les persones properes a la pobresa i estic convençuda que no ens hem equivocat massa. Tant entre centre i perifèria. Contràriament al que es podria pensar, l'àrea metropolitana és on el poder adquisitiu de les famílies globalment ha quedat menys tocat. Com més gran és un municipi, més diversificada és la seva economia, cosa que li permet aguantar millor la crisi. Hi ha gent més pobra que s'ha empobrit, però hi ha també gent més rica que s'ha enriquit. Quan agafes la mitjana, et surt que en les grans ciutats de Catalunya la renda familiar disponible no ha disminuït i fins i tot ha pujat una miqueta. A l'Anoia és on hi ha hagut les baixades més importants de la capacitat adquisitiva, sobretot en pobles com Piera, on l'atur fa estralls. Són poblacions petites, allunyades dels centres econòmics i que sovint depenen d'un únic sector. Aquest empobriment es dona independentment de la riquesa inicial. Aconseguirem llet, oli, farina, sucre, arròs, cigrons. Aliments per les famílies que ho necessiten. És molt poc, però entre tots en podrem ajudar molts. Tu ho pots fer possible. Ajudem-los.